Doncs la situació ha empitjorat. Ha empitjorat perquè nosaltres al principi d'estiu teníem una incidència molt baixa poblacional. Amb el tema del turisme vam anar més o menys bé amb el tema de rebrots. Va ser una zona on els rebrots bàsicament no hi eren o eren molt petits, però cap al final d'estiu la situació s'ha anat complicant i amb l'últim rebrot de Reus, que va ser important, Tarragona va entrar en una situació també molt delicada. Llavors ens trobem en una situació que és molt diferent a la que nosaltres teníem al juliol i que té una incidència poblacional alta, amb la qual cosa fa molt complicat el tema del contagi, sobretot en els llocs on es concentren moltes persones, com és el cas de la universitat. Els propers mesos la situació es complicarà, perquè penseu que ara al setembre recuperem tota la mobilitat laboral i s'han obert totes les escoles. Això vol dir que tenim molta més concentració de persones en llocs tancats. I aquí és on sabem que hi ha el perill de contagi més elevat. Per tant, en els propers mesos haurem d'estar molt a l'aguait per veure com progressa aquesta incidència i podré prendre mesures en funció de la incidència que tinguem al territori. Sabem moltes coses ara que no sabíem de la primera onada, no? I per tant això repercuteix molt en l'evolució dels malalts. Ara fem tractaments que la primera onada eren d'alguna manera més experimentals, però ho tenim més en base científica, perquè s'han anat publicant resultats d'estudis, molts d'ells són estudis observacionals, i alguns encara són en assaig clínic. Això anirà apareixent i anirà millorant el coneixement que tenim de la malaltia i de ben segur que repercutirà positivament a l'evolució dels nostres malalts. I per l'altre cantó també hi ha l'esperança del mateix virus. El mateix virus tindrà, a base de fer brots i de passar els mesos i els mesos, anirà evolucionant. És l'evolució de la virologia, no? El mateix virus va mutant i és possible que d'aquí un temps sigui una mica diferent. No ho sabem, ara per ara no ho podem assegurar, però és una altra de les possibilitats. També tindrem la vacuna. La vacuna, de moment som escèptics amb el paper que tindrà la vacuna, perquè s'haurà de demostrar que realment sigui eficaç, però alguna cosa farà. I per tant, a poc, d'aquí uns mesos, tindrem instruments al nostre abast, com són nous tractaments, la vacuna i possiblement l'evolució de la mateixa capacitat infectiva i la seva virulència del propi virus, que aniran a favor a favor dels humans, no? És a dir, que el pronòstic serà molt millor que el que tenim ara. Molt positiva. Penso que és el que haurien de fer totes les universitats amb les tasses d'incidència que tenim a nivell català arreu del país. Nosaltres estem fent amb aquest moviment una bona feina de cara a evitar els contagis que són molt probables en els nostres centres i sobretot també per ajudar a que la incidència comunitària de tot el territori no pugi més del compte. Les higièniques ja les sabeu, la distància, la mascareta i la higiene de mans, però ara s'incorpora un aspecte que és fonamental i que no s'ha tingut en compte prou i és el transmissor més important que tenim, que és la transmissió per aire. Això què vol dir? Vol dir que amb la mascareta tenim un control, diguéssim, d'aquestes gotes o gotícules més grans que surten quan estornudem, tossim, etc. Però després hi ha un altre aspecte que cada vegada hi ha més evidència, però que encara no s'ha posat prou èmfasi en ell, que és el tema de l'aerosol, és a dir, de partícules molt més petites que surten a la nostra respiració i que fa que en un lloc tancat durant molt de temps, al final un respiri l'aire de l'altre, d'acord? Llavors això posa de manifest un tema molt important i és el tema de la ventilació. Per diluir el virus, si és que hi ha algun infectat en una classe, s'ha de tenir una ventilació elevada. Això vol dir, en el millor dels casos, obrir finestres i portes i que hi hagi un corrent d'aire perquè aquest aire es renovi i, si no és possible, tenir filtres HEPA en els mecanismes de condicionament d'aire per poder filtrar el virus que es concentri en aquell lloc. També seria molt necessari
poder disposar d'una tècnica de rastreig basada en l'aplicació Radar Covid. Penseu que el més important és que un cop es detecta un cas, els contactes estrets, que s'anomenen, no, són els més difícils, perquè això es fa de manera manual i amb entrevista. Amb l'aplicació Radar Covid tindríem un valor afegit, perquè mitjançant el mòbil es detectarien aquests contactes i passaries informació, un cop saps que has tingut una PCR positiva i per tant estàs infectat, a tota aquella gent que ha estat a menys de 2 metres amb tu més de 15 minuts, i això faria que aquesta gent pogués prendre mesures, control de la seva, del seu estat de salut, i per tant poder aturar la cadena de contactes, que és el que més ens preocupa, perquè quan aquesta cadena de contactes es perd entre la població, ja no sabem on està la infecció i és molt difícil fer control. És complicat dir-ho i depèn moltíssim de les mesures que anem prenent en aquests propers mesos. És a dir, si evoluciona la incidència poblacional com ha anat evolucionat fins ara o pitjor, és possible que tinguem 2 mesos on sigui molt preocupant fer el control d'aquestes incidències. Però també és cert que si portem aquestes mesures a terme en el moment adequat, és possible que cap a principis de l'any vinent, a partir de febrer o març, poguéssim estar en una situació on la presencialitat fos possible. Però de moment jo penso que aquest primer quadrimestre serà difícil. La universitat el que té és l'obligació de poder saber en cada moment on ha estat l'alumne i en qui ha estat, perquè arribat el cas, si hi ha un cas positiu, puguem definir quins són els seus contactes estrets i quins són les persones que hauries de sotmetre a un test. Les mesures aniran canviant. Jo crec que el bo que tenim ara és que tots sabem el que tenim entre mans, sabem quins són els indicadors que hem de vigilar, no? I per tant, és possible que avui donem unes normes i d'aquí 15 dies haguem de donar una norma addicional o treure una norma i canviar-la. I això no vol dir que hi hagi desídia, no vol dir que la setmana anterior no haguem pres la mesura adequada en aquell moment, sinó que al llarg de l'evolució de l'epidèmia ja estem acostumats a haver de fer això i això seguirà així. I avui haurem de tancar, demà podrem obrir una mica més i així anirem fent, no? El que ens interessa és comunicació. La universitat ja ha establert unes adreces de correu electrònic per tenir ben registrat els casos que puguem tenir, les incidències. Cada centre tindrà un gestor de l'epidèmia, no? I per tant, si nosaltres estem comunicats, podrem actuar de la millor manera, no? El que sí que cal demanar a tothom és paciència, eh? Paciència, perquè aquesta situació és nova per tots i tots estem intentant que això funcioni el millor possible. És feina de tots poder arribar al final d'aquest camí per poder-ho fer bé, no només del professor, no només de l'equip rectoral ni de l'equip deganal, sinó que també dels alumnes. Necessitem que els alumnes ens ajudin, tinguin paciència, compleixin les normes i entre tots ens en sortirem, no hi ha cap mena de dubte. És important poder-nos adaptar. Hem de mirar el brot o hem de mirar el virus amb respecte, no amb por. Hem de ser obsessius en les mesures a prendre, però hem d'aprendre a conviure amb ell. Perquè ja sabem que si ens amaguem s'aturarà, però hem de tornar a funcionar. Per tant, és més important aquest aprenentatge, les mesures de protecció i d'aquesta manera poder fer la vida més normal possible que no pas amagar-nos, aïllar-nos perquè per por, no? Un altre aspecte important és que la major part dels contagis que hem vist ara les últimes setmanes són per contactes familiars. La gent dona per segurs entorns que no són segurs. Aquestes trobades familiars amb gent que no, amb els que no hi convius, no? Són molt perilloses. No? Per tant, el relaxament en aquestes trobades tenen un gran grau de perillositat a l'hora de contagi. Per tant, no ens confiem, no? I aquests entorns familiars, d'amics i de, no? més doncs intentem mantenir les mesures de protecció, sobretot la mascareta, perquè no són segurs.